Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Estem llegint el capítol 4 titulat La missió. Segona part de 2. Retorn a Keturi. Narottam va pujar a la deteriorada barca de fusta des de l'arenosa vora i es va unir a Shyamananda sobre les humides taules de l'embarcació. Shyamananda va llançar un profund sospir i va dir: «El meu cos és ací, però el teu cor està amb Srinivas», va concloure Narottam. «Ho sé. Jo tampoc puc deixar de preguntar-me si haurà trobat ja els llibres». Shyamananda va assentir. «Fins que no tinguem notícies seues, no estarem tranquils». El barquer es va allunyar de la vora i els dos amics es van quedar en silenci. Narottam va mirar a través de l'immens Padmavati. Ajustant els ulls sota la llum del sol, va veure la dèbil silueta de Keturi en l'horitzó i els records van inundar la seva ment. La seva infància a Palau, els seus devots pares, els afectuosos residents. Que llunyà semblava tot, com un somni o una vida anterior. Em pregunte què trobarem ara en Keturi? Va reflexionar Narottam. Vas rebre alguna notícia de Keturi mentre estaves en Vrindavan? Va preguntar Shyamananda. Narottam va apartar els ulls de l'horitzó. No, per a mi, entrar en Vrindavan va ser com néixer de nou. Vaig deixar arrere tota connexió amb la meva vida anterior. Narottam va seguir en silenci uns moments i Shyamananda no va interrompre els seus pensaments. No obstant això, ara, va dir Narottam, entenc que afortunat vaig ser en tindre uns pares tan bondadosos. Una onada de gratitud va omplir el seu cor mentre es va recordar com de xiquet sempre estava al costat del seu pare escoltant els discursos de les escriptures. El meu pare sempre insistia que m'asseguera en silenci i escoltara tots els pravachans. S'assegurava que tots els sadhus en donaren la seva benedicció. Era un home senzill, no massa filosòfic, però tenia una actitud de servei admirable. Amb el seu exemple em va ensenyar la importància de servir als bràhmanes i vaishnavas. Tenia esperances que li succeïres com a rei de Keturi? Per descomptat, va respondre Narottam. Però això es devia en part al seu fort sentit de la responsabilitat. Volia assegurar-se que Keturi continuara sent un lloc on la gent poguera mantindre la seva cultura espiritual i practicar la seva religió sense impediments. El meu pare sabia que allí on governara un rei hindú piadós, els principis conscients de Déu estarien protegits i que tals regnes són essencials, especialment sota el domini musulmà. Shyamananda va assentir. He sentit que molts devots solien detindre's en Keturi de camí al Ratayatra. Oh, sí, va dir Narottam. Molts dels devots de Mahaprabhu passaven regularment pel nostre poble i el meu pare i el meu tio Purushottam els acollien amb entusiasme. Quan jo era jove, Keturi era molt bulliciós, replet de sadhus, cantants devocionals, narradors i estudiosos disposats a acceptar el patrocini del piador rei Krishnananda. Narottam va fer una pausa i va afegir: la meva mare també era exemplar. Encara que era una reina, continuava sent humil i de caràcter dolç. Narottam va guardar silenci, va prendre els seus contes de japa i va començar a resar en veu baixa. Shyamananda es va unir a ell en la meditació japa, mentre la xicoteta barca solcava el brillant Padma, arrossegada pel fort corrent i la suau brisa. En acostar-se a la vora oposada, el barquer va saltar a les aigües poc profundes i va arrossegar la barca fins a la vora del riu. Narottam va ataullar el lloc exacte de la ribera on molts anys darrere la seva vida s'havia transformat.
El seu cor va palpitar amb rapidesa quan va baixar de la barca a la vora. Es va emocionar en recordar el xiquet daurat que havia dansat davant ell, aquella forma extraordinària de Sri Chaitanya Mahaprabhu que havia entrat en el seu cor i canviat la seva vida per sempre. Dominat per l'èxtasi, es va tornar cap a Shyamananda. Així és on Narottam estava tan emocionat que era incapaç de parlar. Les llàgrimes brollaven dels seus ulls. Qui pot entendre, va dir, qui pot comprendre la profunditat de la misericòrdia de Mahaprabhu? Tranquil·litzant-se, Narottam es va dirigir al poble i Shyamananda li va seguir. Un ancià es va detindre a saludar-los. «Veig que sou Vaishnavas Gaudiya», va dir alegrement. «Han de vindre de Navadvip». «Bé, així seran benvinguts calorosament». La seva veu traspuava orgull. El nostre rei Santosh Datta atén molt bé a tots els sadhus visitants, però està especialment desitjós de servir els devots Gaudiya. Si continueu per aquest camí, arribareu a Palau. Per què afavoreix el rei els Vaishnavas Gaudiya? Va preguntar Shyamananda. L'home va somriure àmpliament. Es deu al fet que el seu estimat cosí, el rei Kumar Narottam, va abandonar casa a una edat molt primerenca i es va refugiar amb els devots Gaudiya. Narottam va preguntar, amb curiositat, «Qui ha sigut dels antics rei i reina de Keturi?» «Oh, el rei Krishnananda i la seva reina estan a Palau, però fa anys que van entregar la responsabilitat del regne al seu nebot, Santosh. Després que el seu únic fill abandonara la llar per a fer-se sadhu, estaven massa desolats per administrar el regne». L'ancià va sospirar. Els pobres rei i reina mai es van recuperar del tot de la pèrdua. Així i tot, estan orgullosos del seu sant fill. Així que cada vegada que els Vaishnavas Gaudiya venen a Keturi, s'afanyen a indagar si tenen alguna notícia del rei Kumar i atenen a consciència a tots i cadascun d'aquests devots. Pensen que, com que el seu fill està amb els seguidors de Sri Chaitanya, si serveixen els devots que li serveixen a ell, estaran servint el seu volgut, Narottam. Narottam va baixar els ulls, ple d'humilitat per les paraules de l'ancià. L'ancià va continuar. M'han dit que nostra venerada reina mai deixa de pensar en el seu estimat fill, fins i tot després de tots aquests anys. Mai ha perdut l'esperança de tornar a veure-li. L'ancià va sacsejar el cap. Com va poder aquest jove deixar uns pares tan afectuosos? És un misteri per a mi. Un fill així és pecador, va dir Narottam amb vehemència. És un lladre que ha robat al rei i la reina la seva alegria. Després, amb bondat, va afegir. Jo sóc aquest lladre. Sóc Narottam. L'ancià es va quedar esbalaït, amb els ulls quasi desorbitats per la sorpresa. Després d'un moment, va escrutar el rostre de Narottam amb incredulitat. Després, el seu arrugat rostre moreno es va il·luminar en reconèixer-lo. Naru? Eres tu! Havia sentit que eres un gran sadhu, però mai vaig pensar que tornaríem a veure't. Oh, quina meravella! Estem beneïts, rei Kumar Narottam. Apenas capaç de contindre la seva emoció, l'ancià es va donar la volta i va córrer tan ràpid com va poder cap al poble. Narottam i Shyamananda li sentien cridar al lluny. El príncep ha tornat! Narottam ha tornat a casa! Veniu, veniu a veure! Narottam ha tornat! Quan Narottam i Shyamananda van arribar al centre de la ciutat, Keturi era un caos. Els emocionats residents ja s'havien congregat per a rebre'ls i molts més eixien corrent de les seues botigues i domicilis ansiosos per veure el seu príncep desaparegut feia tant de temps. En el seu camí cap al palau, Narottam i Shyamananda van veure obrir-se de cop les enormes portes ornamentades. Sostenint el seu acolorit turbant,
El rei Santosh va baixar volant per l'escala, seguit per Krishnananda i Narayani, avançant amb tota la rapidesa que els seus vells peus els permetien. Delirant d'alegria, cridaven: «Narottam! Narottam!» El cor de Narottam es va inflar d'afecte en veure els seus, ara canosos, pares. Les llàgrimes van brollar dels seus ulls mentre s'afanyàvem amb els braços estesos per a saludar el seu fill perdut. Però a pocs metres de Narottam, tots dos es van detindre. El seu fill irradiava la resplendor d'una ànima autorealitzada. Només vestia un copin i un xadar, i la mà ficada en la bossa del seu rosari de contes. No era el seu Naru, sinó un poderós vairagi. Amb reverència, els pares de Narottam van ajuntar lentament les palmes de les mans i van oferir al seu fill els seus pranams. Mentrestant, el rei Santosh Datta es va postrar davant el seu cosí. La gent del poble li va imitar. Després tots es van alçar i van esperar en silenci sense saber què fer a continuació. Com saludar aquest ser estimat absent durant tants anys? Era clar que Narottam ja no era el benvolgut jove príncep del seu poble, sinó un eminent Vaishnava, Narottam Thakur Mahashai. La multitud observava expectant amb els ulls dansant de Narottam als seus pares i al rei Santosh. El cor de Narottam es va compadir dels seus parents i de la gent del poble. Comprenent la seva confusió, es va avançar i va tocar reverentment els peus dels seus pares. «Mata, Pita», va dir simplement, amb una veu suau i plena d'afecte. «El vostre Naru ha tornat». Allò va ser massa per a la senzilla Narayani. Abatuda per l'emoció, va esclafir a llagrimejar. La visió del seu fill la va omplir d'alegria sense límits, però el seu cor, en veure el seu fill quasi despullat i el seu bell rostre daurat, demacrat i polsós, oscil·lant entre manifestacions d'alegria i dolor, plorava de manera incontrolable. Krishnananda va voler dir alguna cosa, però la seva veu es va trencar i, en lloc d'això, va abraçar a Narottam contra el seu pit. Els ulls de Narottam també es van omplir de llàgrimes. Li dolia pensar en el sofriment que havia causat als seus pares. No volia que cap ser vivent patira, i què dir d'ànimes tan bondadoses i devotes com el seu pare i la seva mare. No obstant això, sabia que no podria haver viscut la seva vida d'una altra manera. També sabia que els seus pares compartirien els beneficiosos resultats de totes les seues activitats espirituals. Va pensar que aquest era el millor regal que podia oferir-los. Després de diversos minuts incòmodes, el rei Santosh es va avançar i va dir: «Heu d'estar molt cansats després del llarg viatge. Per favor, entreu a palau i permeteu que us servisca». «Gràcies», va dir Narottam en veu baixa, «però per què no ens acomodem al pati del temple?» Narottam estava ansiós per assossegar els cors dels seus pares, però sabia que havia de deixar clar que, encara que havia tornat, no pensava reprendre la seva antigua vida. Amb preferència, continuaria mantenint els estrictes vots d'un renunciant. «Sí, sí, Narottam, on vulgues», va dir Santosh. Rodejats pels pares de Narottam, els seus familiars i els curiosos, Narottam i Shyamananda es van dirigir al temple pròxim. El rei Santosh Datta va conduir el grup familiar al pati i els va acomodar respectuosament. El veïnat es va ajuntar. Esforçant-se per tindre la millor vista, es van quedar mirant en un silenci reverent. També Krishnananda i Narayani, perplexos i indecisos, van seguir muts, contemplant el seu extraordinari fill amb els ulls molt oberts. Durant anys havien somiat amb aquest beneït moment, però ara que havia arribat no sabien què dir. Narottam va trencar el silenci. «Aquest és el meu molt benvolgut amic Shyamananda Prabhu. Passaren molts anys junts en Vrindavan estudiant les escritures de la guia de Sri Jiva Goswami». El rei Santosh i els pares de Narottam
Van somriure graciosament i van oferir pranams respectuosos a Shyamananda. Després es van tornar de nou cap a Narottam. Tractant de curar anys d'angoixa, Narottam va parlar als seus desconcertats pares amb veu dolça. Hauríeu de veure Vrindavan, Pita. És un lloc meravellós, ple de temples i sants. A mesura que Narottam parlava, el seu humor relaxat va anar tranquil·litzant a tots. Krishnananda i Narayani assentíem amb el cap mentre li escoltaven. I Krishnananda, tractant d'entrar en la conversa casual, va dir: havia sentit dir que Vrindavan és, en la seva major part, bosc. Sí, antigament ho era, però des que el meu Guru Maharaj i els Goswamis són allí, Vrindavan s'ha omplit de devots. I ara hi ha molts temples, estanys i gats per a banyar-se. I en cada temple es fan moltes ofrenes a les deïtats cada dia. En conseqüència, hi ha molta llet, iogurt i mantega. M'han alimentat bé. Ja veig, va dir Krishnananda. Hem sentit que no menjaves pràcticament res i que apenes dormies. Bé, estava ocupat estudiant i servint el meu Guru Maharaj, va dir Narottam amablement. Però tot era meravellós en Vrindavan. En cuidaven tan bé. Narayani va parlar amb veu tremolosa. Però, Naru, per què estàs tan prim? Oh, això es deu al fet que porta viatjant molts dies. Portàvem els llibres dels Goswamis des de Vrindavan, però ens els van robar pel camí. He estat molt afligit des d'aquell moment. Per això estic ara tan prim. Normalment estic bastant fort i sa. Krishnananda va somriure al seu fill. Narottam, ens has retornat la vida en la nostra bellesa. No hi ha paraules per a descriure quant feliços estem de veure't. Ara que has tornat, què penses fer? Santosh Datta de sobte va prendre la paraula. Narottam, en la teua absència el teu pare em va posar a càrrec del regne, però el tron et pertany a tu. Simplement he estat cuidant de Keturi en el teu nom. Ara que has tornat, per favor, ocupa el lloc que et correspon. Narottam va arrufar l'entrecella. No, va protestar amb veu solemne. Jo ja no tinc res a veure amb aquestes coses. He fet estrictes vots de renúncia. Narottam sabia que viure en Keturi seria un repte. Com a renunciant necessitava mantindre's fermament en els seus vots, però a la volta se sentia impulsat a correspondre a l'afecte dels seus pares i amics. Era una situació delicada i volia deixar clares les seues intencions des del principi. Si algú nomena les responsabilitats reals o el matrimoni, va dir amb fermesa, em veuré obligat a abandonar Keturi immediatament. En realitat, no està bé que em quede a la meva ciutat natal, però l'ordre de Sri Jiva Goswami i el teu amor m'han portat ací. Si volen que em quede, per favor, protegisquen el meu dharma i ajuden-me a mantindre els vots per a tota la vida que vaig fer al meu mestre espiritual. Oh, no et preocupes, li va assegurar ràpidament Santosh. No parlarem de res que et desagrada ni et demanarem que facis res que consideres inapropiat. Qualsevol cosa que vulguis pots fer-ho. No interferirem. Si vols que continuï sent rei, així serà. Narottam va somriure càlidament. Sí, tu reinaràs i jo predicaré i faré bhajan. En veure un centelleix de dolor en els ulls del seu pare, Narottam va afegir suaument. Però em quedaré prop de palau i cada nit vindré a oferir els meus respectes als meus pares. Ara era clar per a Krishnananda i Narayani. El seu fill no tornaria a entrar en el seu món, però almenys seguiria en Keturi i podrien veure'l almenys breument cada dia. Krishnananda va somriure amb afecte. Ens donarà la major alegria veure't, Narottam. El rei Santosh es va inclinar respectuosament. Soc el teu humil servidor, Narottam, va dir. Jo faré el que tu em demanes. En aquest cas, et demane que organitzes un festival per aquesta nit. Crida els veïns. Tindrem kirtan i pravachan.
Oh, sí, va dir Santosh amb entusiasme. Hem de celebrar-ho. Ho organitzaré tot. S'està fent tard, va dir Narottam, i he de fer el meu sadhana vespertí. Va tocar respectuosament els peus dels seus pares de nou. Després, ell i Shyamananda es van dirigir cap al Padmavati per a banyar-se. Va arribar la nit i el temple es va omplir de gent vestida amb els seus millors gales en honor d'aquesta ocasió especial. Hi havia llums d'oli enceses en tots els racons i garlandes de fulles i flors penjats de l'embigat i els pilars. Narottam i Shyamananda es van acomodar davant la multitud. Narottam va tancar els ulls i va començar a cantar. La seva veu, profunda i melodiosa, va ressonar per tot el pati, fonent els cors dels veïns. Quan va acabar de cantar, molts dels presents ploraven. Quan Narottam va començar a parlar, explicant l'objectiu de la vida humana i les glòries del servei devocional, l'audiència estava fascinada. Ningú es va moure ni es va inquietar. Fins i tot els xiquets escoltaven atentament. Només el cant vespertí dels grills i el suau murmuri de la brisa en els arbres acompanyaven el dolcíssim discurs de Narottam. Quan s'acostava la mitjanit, Narottam va dir: «Per favor, vagin a descansar. Tenen deures que complir al matí». Mentre la multitud es dispersava de mala gana, Narottam es va dirigir als seus pares i va parlar dolçament amb ells durant uns minuts. Després va presentar els seus respectes i va dir: «Ara aniré a acabar la meva meditació manada». «Però, Narottam, és molt tard», va protestar Narayani. «És hora de dormir. Podem preparar llits per a tu i el teu estimat amic?» «No et preocupes, mare. Shyamananda i jo ens quedarem en el Chandi Mandap». «No, aquell no és un lloc adequat. No hi ha res més que un xicotet escenari cobert de tela, ni tan sols un llit per a tombar-se. Per què no...» «Que es quede on vulga», va interrompre Krishnananda. «Per favor, no es preocupen per mi», va dir Narottam somrient afectuosament a la seva mare. «Estaré bé». Es va alçar i va marxar respectuosament. Krishnananda i Narayani van tornar a palau, emocionats i esgotats pels esdeveniments del dia, però plens d'entusiasme pel retorn de Narottam. «Has vist que radiant tenia la cara?», es va meravellar Krishnananda. Narayani va somriure i va assentir. «Ni tan sols semblava cansat», va dir. «Després d'un viatge tan llarg era d'esperar que estiguera esgotat». «El nostre fill no és una persona corrent», va dir Krishnananda amb orgull. «Sembla haver vençut per complet les exigències del seu cos i, simplement escoltant-lo, la gent del poble es va oblidar també de la seva existència corporal». Després d'uns instants de silenci pensatiu, Narayani va sospirar profundament. «Mai tornarà a viure amb nosaltres», va dir en veu baixa. «El temple és ara la seva llar». «És cert», va coincidir Krishnananda. «S'ha convertit en el fill de tots en aquest món. No podem lligar-lo i mantindre'l a la nostra casa. Això seria un gran pecat. El món es quedaria sense la seva meravellosa companyia. Simplement hem d'alegrar-nos que sigui així amb nosaltres de nou». Reconfortada, Narayani va somriure suaument. «Sé que tens raó», va dir. «Estic molt orgullosa d'ell». Tot el món en Keturi es va informar del robatori dels manuscrits. Però Narottam i Shyamananda havien acordat no parlar de la tragèdia. Era massa devastadora per a parlar d'ella. Per a distreure's de la seva pròpia confusió sobre aquest tema, Narottam i Shyamananda es van llançar al seu treball de predicació. Eixams de persones acumulaven al seu voltant tots els dies, ansiosos per escoltar les seues conferències i kirtans. La notícia del retorn de Narottam també s'havia estès i ara la gent dels llogarets veïns acudia a Keturi per a tindre el seu darshan. Les llavors del bhakti van brollar ràpidament. Una vesprada, mentre Narottam estava assegut en Shyamananda cantant japa,
Van veure el rei Santosh i a un altre home caminant precipitadament cap a ells. Santosh cridava emocionat: «Ha arribat un missatger de Vishnupura amb una carta per a tu!» El cor de Narottam va fer un salt. Havia de ser de Srinivasacharya. Es va alçar d'un salt i va rebre a l'home. El missatger va caure als peus dels dos sants. Després es va alçar i va entregar la carta a Narottam. Tremolós, Narottam va obrir el sobre i va llegir en veu alta: «M'alegra informar-te que els llibres s'han trobat intactes». Una immensa onada de tranquil·litat va recórrer el cos de Narottam i va llançar un gran sospir. «Estan fora de perill! Els llibres estan fora de perill!» Shyamananda va cridar d'alegria: «Jai! Jai! Haribol!» Un ampli somriure es va dibuixar en el rostre del rei Santosh i el missatger va aplaudir, encantat. El rostre de Narottam es va il·luminar mentre continuava llegint. Després d'algunes meticuloses investigacions, vaig començar a sospitar que el rei Birhambir de Vishnupur tenia alguna cosa a veure amb el robatori. Així que vaig anar a la seva cort. El que va ocórrer allí és una llarga història. Però, al final, vaig descobrir que el rei era realment el culpable. El seu astròleg li va informar que el nostre grup de viatge transportava immenses riqueses. Creient que portaven joies o or, va enviar a uns bandolers a robar els baúls. El rei es va adonar del seu error quan va obrir el baúl i només va trobar manuscrits. En inspeccionar-los més de prop, va comprendre que eren escritures sagrades i va començar a temer les greus reaccions pecaminoses en les quals incorreria per robar-los. El rei és bàsicament piadós i es va sentir assossegat en retornar més baúls quan em vaig dirigir al seu palau. «La gràcia de Krishna», va sospirar Shyamananda. «Escolta, hi ha més», va dir Narottam. «Des d'aquell moment, tant el rei com la seva esposa i el seu fill s'han convertit en els meus deixebles. Com a resultat, la majoria de residents de Vishnupura han acceptat el camí del Bhakti». «Srinivas tenia raó», va dir Shyamananda. «Els manuscrits van ser robats perquè el Senyor volia concedir la seva misericòrdia als afortunats residents de Vishnupur». Alçant les mans en l'aire, Narottam va començar a cantar en joiosa celebració i Shyamananda va ballar alegrement. El seu entusiasme era contagiós i els reunits es van unir a Shyamananda per a donar voltes alegrement. Llàgrimes d'alegria corrien pel rostre del rei Santosh mentre es contemplava aquella deliciosa mostra de relaxament i felicitat. Els negres núvols de la devastació que havien planat sobre els caps de Narottam i Shyamananda des del robatori dels manuscrits es van dispersar i el brillant sol de la gloriosa missió de Sri Chaitanya Mahaprabhu va tornar a resplendir de nou. Narottam es va tornar cap a Santosh. «Per favor, organitza un festival de 5 dies per a celebrar aquesta meravellosa ocasió». «Serà un gran plaer», va respondre feliç Santosh. «I ara», va dir Narottam, «escriuré una carta a Srinivasacharya i una altra també al rei Birhambir». Narottam estava cantant tot sol en una arbreda solitària dies després, quan Shyamananda se li va acostar en silenci, amb el rostre abatut. «Ocorre alguna cosa?», va preguntar Narottam. «Els llibres estan fora de perill», va dir Shyamananda. «Sí», va dir Narottam, «però això és motiu de celebració, no de desànim. Sent que és hora d'anar-me'n a Orissa», va dir Shyamananda. «Ja he sobrepassat la meva visita a Keturi i no obstant això no puc suportar la idea de separar-me de tu». El cor de Narottam es va compadir de Shyamananda. Ell també temia la idea de separar-se del seu benvolgut amic. Havien sigut companys íntims durant tants anys que havia sorgit entre ells un profund vincle d'afecte espiritual. Però Shyamananda tenia raó. Ja era hora que portara el missatge de Mahaprabhu a la gent d'Orissa. Sí, Narottam va agafar tranquil·litzadorament la mà del seu amic. «No has de demorar-te més.
Tiraré molt de menys la teva companyia, però tal vegada, amb la gràcia del Senyor, tornem a veure'ns prompte. Després, amb un somriure, va afegir: no et preocupes, Krishna et donarà la força per a dur a terme la teua missió de predicació. El rostre de Shyamananda es va il·luminar i va dir: partiré demà. La notícia de la imminent partida de Shyamananda es va propagar ràpidament. Al matí següent, tot el poble, inclòs el rei Santosh i els seus guàrdies, es van presentar en el Chandi Mandap per a dir-li adeu a Shyamananda. Encara que algunes persones van intentar convèncer-li que es quedara en Keturi, Shyamananda es va mantindre ferm. Va abandonar la Chandi Mandap en Narottam al seu costat en direcció al riu Padmavati. Els habitants de Keturi els van seguir fins a la vora del riu. En arribar a la barca que transportaria Shyamananda, Narottam va entregar al seu amic una xicoteta bossa. El rei Santosh va entregar això per a tu, per a les teues despeses del viatge. També va enviar un home per escortar-te a Orissa. Shyamananda va assentir, acceptant humilment els preparatius que el rei Santosh havia fet. Després es va agenollar i es va postrar als peus de Narottam. Narottam es va llançar immediatament al sol per a retornar-li la reverència. Quan els amics es van posar en peu, es van abraçar fortament. Tornant-se cap a l'afectuosa multitud d'espectadors, Shyamananda va inclinar el cap i va ajuntar els palmells de les mans oferint pranams a tots ells. Tots els presents, inclòs el rei Santosh, es van postrar davant el sadhu per última vegada. El rei va agafar a Shyamananda del braç i el va ajudar a pujar a la barca. Quan Shyamananda i el seu escorta van estar ben acomodats, el barquer va clavar la seva perxa en la llit del riu i va impulsar la barca allunyant-se de la vora. Les llàgrimes van rodar per les galtes de Narottam mentre la xicoteta embarcació s'esmunyia pel riu. La gent que vorejava la riba cridava: Jai, Jai, glòria a Sri Shyamananda Prabhu. Alguns saludaven enèrgicament, mentre que uns altres es limitaven a plorar. Narottam va seguir immòbil amb el cor encogit en veure el seu estimat amic desaparèixer de la seva vista. Després de la partida de Shyamananda, Narottam va predicar enèrgicament en Keturi i els pobles dels voltants. Va reunir un grup d'experts músics Vaishnaves i junts van inundar la zona amb el melodiós Krishna Kirtan. Narottam també va dedicar temps a compondre les seues pròpies cançons, transmetent la profunda filosofia de la consciència de Krishna d'una manera que inclús l'home comú poguera comprendre. Cadascuna de les seues cançons, encara que escrites en un senzill bengalí, era com un Veda condensat, ple de la més profunda saviesa i dels més elevats sentiments devocionals. Atrets per l'encantador Kirtan de Narottam, el seu geni i la seva profunda perspicàcia espiritual, la gent va començar a acudir en massa a Keturi, desitjosos de refugiar-se en Thakur Mahashai. Així, en poc temps, Narottam va reunir molts seguidors i deixebles. La seva fama es va estendre encara més quan el seu cosí, el poderós i influent rei Santosh Datta, ho va acceptar com a mestre espiritual i es va iniciar. No obstant tot el seu aparent èxit, el desig de visitar Navadvip Dham va començar a créixer en Narottam. Amb una certa preocupació es va acostar als seus pares amb els palmells de les mans unides en súplica. M'agradaria anar en peregrinació per a visitar els llocs dels passatemps de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Vull veure la casa del Senyor i conèixer a qualsevol dels seus companys que encara siguen vius. Si em doneu permís, aniré. Ara bé, si no ho feu, em quedaré ací, en Keturi. Narottam va observar atentament la reacció dels seus pares davant la seva petició. Es va adonar que el seu pare esperava a veure qui responia a la seva mare. Narayani es va quedar pensativa durant uns instants i després va somriure suaument. Sí, clar que pots anar-te'n. No podem retindre't ací com un presoner. Però, per favor, aquesta vegada torna prompte. Per descomptat, jo també estic d'acord, Narottam, va dir Krishnananda, però m'agradaria enviar alguns escortes amb tu. És molt amable de la teua part oferir-ho, va dir Narottam,
però realment no hi ha necessitat. Només alguns soldats i guàrdies per a la protecció, va dir Krishnananda. Narottam va riure lleugerament i va afegir: Krishna és l'única protecció que necessite. Vull anar tot sol. D'acord, va dir Krishnananda, però torna prompte. Encara que aquesta vegada no va haver-hi necessitat de guardar el secret, al matí següent, amb la lluna encara plena i baixa, Narottam va eixir silenciosament de Keturi. Era la primera vegada que viatjava tot sol en molts anys i va assaborir l'agredolç record del seu viatge solitari a Vrindavan tants anys darrere. La boira prèvia a l'alba cobria les hectàrees de verds arrossars i els ocells guardaven silenci. Amb l'expectació il·luminant el seu cor, Narottam va somriure i va continuar caminant cap a Navadvip.